Sabeu quin nom té este so? Voiced affricates, africades sonores, a characteristic sounds in English but also in valencià. En valencià, les africades sonores corresponen amb les grafies TG i TJ o també G i J davant de vocal. Platja, formatge, jota, jubilat, penjat, genoll, gimnàs, jutge. Notice how I pronounce the following English word, judge, which can be a noun, com el nostre jutge, or a verb, jutjar. Fixeu-vos com s'assembla la pronunciació de judge i jutge en valencià. Ambdós amb el mateix so africà sonor. Two languages for the price of one. Un altre cas d'africada sonora en anglès és el de la jota de la paraula jam, que vol dir melmelada. Use voiced affricates to speak English and also valencià. I ajudem així a mantenir la riquesa fonètica en les dues llengües.